El PSPB-PSOE d'Algemesí presenta una llista renovada i jove que encapçala l'actual alcalde de la ciutat, Emili Gregori, com a candidat a la reelecció. Entre les noves incorporacions destaca l'entrada en el número 2 de la jove advocada Noelia Bañón, mentre que el tercer lloc de la llista l'ocupa Juan Beltrán, que exerceix en l'actualitat de mestre de la Moixaranga. El número 4 és per a l'empresària Maria Àngel Sierra. En l'acte de presentació de la candidatura dels socialistes a l'Ajuntament d'Algemesí es va assegurar que es tracta d'una llista que combina la renovació amb l'experiència. Obrim el cicle 2007-2011 en noves cares, combinant experiència d'alguns i algunes que repeteixen i modernitat i noves cares amb noves idees i nous impulsos. Nou equip de gent que es presenta davant del poble d'Algemesí per a dir «Així estem, anem a continuar fent gran Algemesí, anem a continuar treballant per Algemesí i anem a fer-ho en noves idees». Entre les propostes més destacades dels socialistes està la implantació del servei d'internet gratis en totes les cases de la ciutat a través del projecte Algemesí Ciutat Digital. Noelia Bañón ha anunciat també la continuïtat de la política de vivendes per a joves, la construcció del casal jove i la zona d'oci. El pla municipal de vivendes per a joves que ja ha començat i que en aquesta nova legislatura va continuar fent vivendes de protecció oficial per a joves, perquè els joves puguem accedir a una vivenda, però una vivenda digna i una vivenda en propietat. Una vivenda que no tinguin que estar pagant un lloguer un mes i un altre mes, sense que a la fi del viatge la vivenda mai siga nostra. Una vivenda que podrà ser en propietat des d'un principi. També destacar aquesta construcció d'aquest casal jove, on els joves puguem anar a gaudir del nostre temps lliure, on puguem expandir-nos, on puguem fer mil i una activitats. Emili Gregori ha destacat la continuïtat de la política de creació de nous polígons industrials en el parc empresarial de Cotes amb la intenció de que es creïn llocs de treball i riquesa a Algemesí. En l'activitat que siga. Per tant, per als joves va estar la nostra preocupació per crear llocs de treball. I este és un dels nostres objectius, crear llocs de treball. Fer que els empresaris creen llocs de treball, fer que l'activitat econòmica al nostre poble doni llocs de treball. Per això anem a continuar desenvolupant aquests 600.000 metres quadrats que al costat de la instal·lació actual d'Agriconsa i entre l'entrada a l'autopista van a proporcionar 350.000 metres més de solars edificables per a noves instal·lacions industrials i empresarials. El candidat socialista a la reelecció s'ha mostrat partidari de combinar el creixement urbanístic d'Algemesí amb noves zones verdes i parcs públics. Vivendes, n'hi haguen parcs, n'hi haguen jardins, n'hi haguen zones infantils, n'hi haguen avingudes per a passejar i a més, tinguem un passeig mediambientalment sostenible que porta des del riu fins a la Xopera, que porta per les dues marxes del riu per a poder disfrutar, per a poder tindre un passeig natural, un passeig mediambientalment ecològic.